Festival Falla, Pensar i Fer. Meritxell Manzanera Martínez. Quina melodia més extraordinària. No l'havia escoltat mai, esta cançó. Quina cançó és, Meritxell? Qui és el compositor? No, no pot ser. Com? I qui ha escrit esta meravella el coneixes? Que està dedicada a tu? Que està composada per aquesta ocasió? Enhorabona, Alejandro. Deixa donar-te les gràcies com a valencià, com a artista, com a músic i com a versador. Com a valencià per fer gran amb la teva música esta terra. Com a artista per la sensibilitat que han despertat estos sons. Com a músic, admire els teus 10 anys, la proesa, i també perquè m'has facilitat la feina com a versador. Meritxell, nom basc, careta de valencià, valenciania que tu portes al cor. Dona amb cos de xiqueta. Quan et vaig fer l'entrevista, vaig apuntar aquesta expressió. I així ho demostren els fets. Als teus 10 anys tens un currículum pertorbador. Bon estudiant, millor persona, músic que toca en 2 bandes alhora, tocant la flauta travessera, la caixa, la bateria, el timbal, la marimba. Amor, eres la resina de la percussió. I el dato més important, fallera des de la incubadora. T'encanta vestir-te, ficar-te els monyos, els actes, les pintes, l'adrç, tot. I ara el colofó final. Per fi fallera major. Ai, si et deguera la iaia Mercè, ella que li feia tanta il·lusió. Des d'on estiga estarà contenta, no ho dubtes. Com contents estem tots. Núria, José, podeu estar ben orgullosos. Els vostres fills són exemple d'eixa joventut que volem tots. Així és que sona altra vegada aquesta meravellosa melodia. La composició del mestre Alejandro per a sa germana. La melodia del somni de ser fallera major. Fallera major infantil de la Falla Centre, Elena Lerma González. Una xicoteta doneta. Sí, senyor. Paraules sensates, pensaments molt nous per a la teva edat. Tot això darrere d'una mirada pícara. D'un mirar a la vegada dolç i nerviós. Tot això dins d'un cosset menut que alberga pensaments de xiqueta major. Diuen els que te coneixen que eres molt formal quan vols, però quan t'eixis ànima desbocada, quan els teus 10 anys afloren a l'exterior, et convertisses en la més suora, deixes anar eixe cor embogidor i tot al teu voltant és festa. Saps com ningú contagiar desil·lusions. També tremola el món quan t'enfades. Quan traus el xeri tremola fins a l'apuntador. Però la cosa acaba prompte. Els enfados no et duren molt. Al ratet tornes a ser eixa Helena dòcil. És l'Helena que ens cautiva a tots. I
cautivar